que em semblen més adients per ser capaç d'expressar el que sento i el que vull que sentin els personatges, i va sortint una mica sol. És molt divertit veure com va fluint, no? Molt bé. Algú s'atreveix? Una pregunta? Mira, la Teresa. Després el seu fred. Has pensat alguna vegada fer un llibre sobre globus? De fet, hi ha un conte por ahí sobre globus, i per aquí darrere tinc uns quants globeros que em fa molta il·lusió que hagin vingut, i tinc un conte escrit, ben mai se sap si pot sortir alguna cosa més. En principi no ho tinc previst immediatament, però pot passar. El Jofre? Per què vas decidir fer un llibre? No et sento, Jofre. Per què vas decidir fer un llibre? Doncs mira, era una cosa que feia molts anys que em voltava pel cap. Ja et dic, jo escriure des de petiteta, que havia escrit contes i així, i sempre pensava que seria com un repte d'escriure una novel·la, d'escriure un llibre més llarg, però pensava que no tindria prou paciència, no? Perquè jo no tinc gaire paciència. A mi m'agraden les coses que les començo i les acabo al cap de poc. I no m'acabava de decidir, fins que va arribar el confinament, que clar, quan em van dir que no podia sortir de casa vaig pensar, doncs mira, al matí crucim mascaretes i a la tarda me sento escriure, i jo la veritat és que tinc molt bon record del confinament, m'ho he passat molt bé. I sí, va sortir el primer i vaig veure que sí, que el repte estava superat, que era capaç de fer-ho i que a sobre a la gent li agradava, i amb això ja vaig flipar. I mira, per això m'hi he posat amb el segon. Ara ja s'aixeca la mà. A veure, ho pintes com si fos superfàcil, vamos, que anirem a casa, ja si pandèmia no, ens podrem escriure. La Imma té una imaginació que ben poca gent tenim. A veure, la Imma està en la meva vida amb els millors casals que s'han fet a Vilassar, i hem sortit tots a la mateixa corrida. I hem anat, vamos, és que hem fet de tot, hem vist un òmni com s'estaballava i tots els que sortien i anar-los a socórrer. I tinguem fet a buscar material perquè se'n poguessin tornar a d'on venien. Hem vist al poble com s'acaba la música i l'hem vista perquè ella ens l'ha fet veure. I això, molt poca gent té aquesta capacitat i aquesta sensibilitat de passar del que sent. I jo, vamos, he estat encantada i he après un nou treballant amb ella. Treballant, ara no em posis a escriure perquè per no servim per una cosa diferent, i està clar que la majoria no servim per escriure, encara que escrivim bé, escrivint una mica bé no som capaços de venir perquè no tenim imaginació de fer ella, i això, vamos, és una qualitat Imma que has d'explotar i molt. Gràcies, Pepi. Sí, explotaré tot el que pugui. I, bueno, ja no sé què dir-te, ara m'has posat de nou. Gràcies. Però el segon llibre és continuació del primer o no? Pot llegir-se independentment? A veure, és continuació, és una altra aventura dels mateixos personatges, és continuació, però hi ha una aventura que comença, diguem-ne, hi ha una aventura diferent que comença i acaba en el segon. Podries llegir-lo independentment, però clar, fa moltes referències al primer, soluciona molts dubtes que t'han quedat amb el primer, hi ha personatges en el primer que no saps què ha sigut de la seva vida, han quedat per allà una mica penjats, i en el segon llibre ho saps. Aleshores penso jo que és molt recomanable llegir-los per ordre, però si et llegissis només el segon, doncs també t'ho podries passar bé, diguem-ne. Mira, allà. Ara. Hola, Imma. Hola. Davant de tot, felicitats. Gràcies. Hi ha un tercer? Podria ser, per aquí volten coses, sí, no? Ja veurem com es materialitzen. Però idees, el cap va, entens? Jo segueixo conduint, segueixo passejant i el cap segueix funcionant. Que escriuràs més segur. Sí, això sí, perquè m'ho passo molt bé, la veritat és que m'ho passo molt bé. Clar, dins dels mateixos personatges o has tancat? Podria ser. Jo, diguem-ne, al meu cap, jo sé que el que els hi passa a aquests nens, a aquests nois fins que es fan grans, vull dir, jo ja sé com s'acaba la seva vida, per dir-ho així, no? Ara, que això acabi en un llibre, perquè una mica és el que deia ell, no? Que són personatges que m'he fet meus, que durant molt de temps aquesta idea ha donat voltes pel meu cap i que ha arribat un moment en què van una mica sols, que jo a vegades, més de penso en ells i més que pensar en
personatge que m'he inventat jo és com si fos algú que conec, a qui m'han presentat, per dir-ho així, no? Aleshores, jo tinc molta informació del que els hi passa a aquests personatges en el futur. Ara que s'arribi a materialitzar en un llibre, doncs no ho descarto. Glòria. Jo penso que t'has de plantejar, i penso que tu estàs pensant, escriure aquests llibres són fantàstics i estan perfectes, però escriure una novel·la per adults. Sí, també hi ha una altra idea que volta per aquí, però no vol dir que la literatura juvenil sigui menys que la literatura per adults, Vull dir que hi ha gent que escriu llibres molt bons de literatura juvenil i des d'aquí ho reivindico. Però sí, també se m'ha passat pel cap això, una novel·la no tan dirigida a gent tan jove. Jordi. Explica una mica el títol del segon llibre. Bueno, el títol del segon llibre, el títol que m'ha quedat és allà d'en Jordi, Jo vaig voltar 50.000 llibres, 50.000 títols, cap m'acabava d'agradar del tot, poder el que m'agradava més passaven dues coses, un que hi havia un altre llibre amb un títol molt semblant i una altra cosa que donava pistes del final del llibre, i després d'anar-hi donant moltes voltes, primer en Jordi em va suggerir aquest i li vaig dir no. Però després quan hi vas pensant, penses que sí, que realment el secret, aquest secret de la lluna plena és un protagonista més, que la lluna és molt protagonista del llibre. A part d'aquests 4 adolescents que els hi passen totes aquestes coses, hi ha un protagonista molt gros que és Vilassar, i en aquest llibre Déu-n'hi-do Cabrils també la importància que té, i diguem-ne tot aquest entorn del Maresme, i la lluna també té un paper molt important. I fins aquí puc dir. Eulàlia.